Quan l'amor se'n va. Fora tots els rellotges i el telèfon odiós. Doneu perquè no bordi un os sucós al gos. Tanqueu tots els pianos i amb els timbals somorts traieu el taüt fora, que vinguin ploramors. Que els avions voltegin pel cel gemegant fort, que hi guixin un missatge: el meu amor és mort. Que portin els coloms llaçades de crespó i els guàrdies de tràfic guants negres de cotó. Em va ser nord i sud i llevant i ponent, la setmana de feina i el diumenge indolent, migdia i mitjanit, la parla i la cançó. Jo em creia que l'amor durava sempre, no. No em vingueu amb estrelles, no en deixeu cap ni una. Desmantelleu el sol i empaqueteu la lluna. Buideu els oceans, talleu el bosc arran, perquè res ja des d'ara no podrà fer-se gran.